Salut, aranyes! Avui anem a fer un tutorial per fer un, un xal teixit a ganxet. Mireu, jo faig servir això és acrílic, és un fil, però podeu fer servir qualsevol tipus de fil. O de llana. Jo ara el faré amb aquest fil de cara a l'entretemps, diguem. Que això no abriga com la llana, però per entretemps o a l'estiu sempre està bé per tirar-se'l una mica per damunt de les espatlles a l'hora de la fresca. Molt bé, doncs començarem. La primera passada és, comencem amb un anell màgic i farem 3 punts de cadeneta d'alçada, 4 punts de cadeneta de desplaçament. O sigui, iniciem amb 7 punts de cadeneta i un punt alt. Ara 3 punts de cadeneta i un punt alt. I ara 4 punts de cadeneta i un punt alt. I ara estirem l'anell màgic aquest i ens ha de quedar així, d'acord? Es veu bé. Molt bé, giro i faig 3 punts de cadeneta i 5 punts alts punxats en aquest primer forat. 1, 2, 3, 4 i 5. I ara faig un punt baix punxat en el del mig, en l'espai aquest que hem fet al mig. Punt baix. I ara en aquest espai de l'altre cantó, 5 punts alts una altra vegada. 1, 2, 3, 4 i 5. I un punt alt punxat a la tercera cadeneta de la volta anterior. Veieu que tinc una cadeneta, 2 cadenetes i he punxat a la tercera. Girem el teixit i aquí farem 3 cadenetes més 4, 3 de pujada més 4 d'ample, diguem. 3 cadenetes que aniran així i 4 que aniran així. Per tant, són 7 cadenetes. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Aquesta és la tercera volta. I veureu que el que farem serà repetir tota l'estona les voltes de la 3 a la 6. Per tant, aquesta després l'anirem repetint. Ara, 3 cadenetes... Ai, això no us he explicat. Xerrant. 7 cadenetes i punxem en el segon punt dels 5 aquests que estaven dins el forat. Val? Aquest és el primer, aquest és el segon. Doncs punxem en el segon, amb un punt baix. Ara fem 3 cadenetes i punxem en el quart punt. Fem un punt baix. Fem 3 cadenetes i ara fem un punt alt a damunt d'aquest punt baix que hem fet abans. Abans aquí en l'espai del centre
Hem fet un punt baix que uneix els dos vanos, diguem. Doncs ara farem un punt alt en aquest punt baix. Farem 3 cadenetes i un altre punt alt punxat en el mateix espai. 3 cadenetes i punt baix en el segon punt alt del vano. 3 cadenetes, punt baix en el quart punt alt del vano. I ara, al final de la volta, 4 cadenetes i un punt alt a la tercera cadeneta de la volta anterior. I girem el teixit. D'acord. Començarem la volta amb 7 cadenetes. 5, 6, 7. Recordeu que aquesta és la volta número 4. I punxem dins del primer espai, amb un punt baix. Fem 3 cadenetes i punxem en el segon espai. Fem 3 cadenetes, punxem en l'espai següent. 3 cadenetes a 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 l'últim espai i per finalitzar 4 cadenetes i un punt alt punxat a la tercera cadeneta de la passada anterior. I girem. Aquí farem una altra vegada 7 cadenetes, 3, 4, 5, 6, 7. No patiu perquè tornarem a repetir tot el procés de la tercera a la sisena, I punxo en el primer espai amb un punt baix. 3 cadenetes i punt baix al següent espai. 3 cadenetes, punt baix en el següent espai. 3 cadenetes, punt baix en el següent espai. I ara he arribat al centre del teixit, doncs faré 3 cadenetes i aquí, que tenim el punt baix que hem punxat abans, li farem un punt alt. 3 cadenetes més i un altre punt alt. Ara sí, 3 cadenetes i punxem a l'espai aquest de la passada anterior. 3 cadenetes i tornem punt baix a l'arc de la passada anterior. 3 cadenetes, punt baix a l'arc de la passada anterior. 3 cadenetes, punt baix a l'arc de la passada anterior i com que estem al final, 4 cadenetes i un punt alt punxat a la tercera cadeneta de la passada anterior, comptant des de l'inici. Des de l'inici, sí, la tercera cadeneta la comptaríem des d'aquí. 1, 2 i la tercera és la que he punxat. Girem. D'acord. A veure si ens anem... Aniré a buscar unes agulles i així ho veurem clar, després. Aquesta és la primera passada. La segona passada és la dels vanos. La tercera ha sigut la que hem fet aquests ponts. La tercera, la quarta i la cinquena han sigut
tirades de 3 cadenetes i punxades amb un punt baix en els ponts de la passada anterior. Aquí, al centre, anem alternant. Una de les vegades fem un punt baix, l'altra vegada fem aquest punt alt, 3 cadenetes punt alt. Es veu el dibuix? Bé, us seguiré explicant, veieu que és molt fàcil. Ara farem 3 cadenetes i 5 punts alts dins el primer espai. 1, 2, 3, 4 i 5. I punt baix en el següent espai. I ara 5 punts alts en l'espai que continua. Anem alternant. En un d'aquests espais 5 punts alts i a l'altre punxem un punt baix. 4 i 5. Posarem una mica més de llum a veure si es veu més clar. En aquest punxem un punt baix. Ara tornem a fer 5 punts alts. 1, 2, 3, 4 i 5. I en el centre punxem un punt baix. Tornem-hi. 5 punts alts en el proper espai. 2, 3, 4 i 5. Un punt baix en el que continua. 5 punts alts. 1, 2, 3, 4, 5, un punt baix i al final 5 punts alts. 5 punts alts dins el forat. 2, 3, 4 i 5. I ara un punt alt a la tercera cadeneta de la passada anterior, ho veieu? 1, 2 i 3. I punxem dins de la cadeneta. I girem la labor. Aquí ja hem fet la passada 3, 4, 5 i la 6, que és la dels vanos. Ara tornem a repetir la passada 3. La passada 3 eren 7 punts de cadeneta, 3, 4, 5, 6, 7, i punxem amb un punt baix al segon punt dels vanos. D'acord? En el segon. Un punt baix. Fem 3 cadenetes més i punxem el quart punt dels vanos. 3 cadenetes i punxem en el segon del vano següent. 3 cadenetes i en el quart 3 cadenetes, una altra vegada en el segon, 3 cadenetes, en el quart, 3 cadenetes, un punt alt punxat dins el punt baix perquè estem en el centre,
un punt alt punxat dins el punt baix de la passada anterior, 3 cadenetes i un altre punt alt punxat en el mateix lloc. Val? I ens ha d'anar quedant així. 3 cadenetes, punxem en el segon punt alt del vano, 3 cadenetes en el quart punt alt del vano, 3 cadenetes en el segon, 3 cadenetes en el quart, 3 cadenetes en el segon, 3 cadenetes en el quart. I ara per acabar, 4 cadenetes i un punt alt punxat a la tercera cadeneta de la passada anterior. I girem. Anem a repetir la volta número 4. Comencem amb 7 cadenetes, 5, 6, 7, i fem un punt baix dins el primer espai. 3 cadenetes, punt baix dins el segon espai. Veieu que anem marcant els espais aquests? 3 cadenetes, punt baix en el tercer espai. 3 cadenetes, punt baix en el quart. Anem fent tota l'estona així, Anem punxant en el següent espai. Punxem en punt baix. I ara que estem en el centre del xal, la passada anterior hem fet punt alt, 3 cadenetes, punt alt, aquesta vegada ens toca punt baix. 3 cadenetes, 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 punt baix. Així anem fent tota l'estona, 3 cadenetes i punt baix en el següent espai. I quan arribem al final, recordeu, 4 cadenetes i un punt alt a la tercera cadeneta de la passada anterior. Girem. Vinga. Fem 7 cadenetes, 3, 4, 5, 6, 7 i punxem en el primer espai. 3 cadenetes i punxem en el segon espai. Així anirem repetint fins que arribem a la part del centre. Molt bé, hem arribat... no, encara no, ens en queda un. Ara sí, 3 cadenetes i hem arribat al centre. Veieu que aquí es va alternant un punt d'aquests de punt alt, 3 cadenetes, punt alt, amb un punt baix. Punt alt, cadenetes, punt alt, amb un punt baix. Bé, doncs com que l'última vegada ens ha tocat punt baix, ara ens toca punt alt,
punxat dins el punt baix de la passada anterior, 3 cadenetes i un punt alt en el mateix lloc. I seguim fent 3 cadenetes i punxant cada vegada a un espai dels que hem generat a la passada anterior. Tres cadenetes i punt baix. 3 cadenetes i punt baix. 3 cadenetes i punt baix. 3 cadenetes i punt baix. I com que estem al final, 4 cadenetes i un punt alt punxat a la tercera cadeneta de la passada anterior. I girem. D'acord, anem a repetir el que era la volta número 6, que són 3 cadenetes i 5 punts alts punxats en el primer espai. 2, 3, 4 i 5. I punt baix en el següent espai. Una altra vegada 5 punts alts fent un vano. 2, 3, 4 i 5. I punt baix. Una altra vegada. 1, 2, 3, 4 i 5. I punt baix. 1, 2, 3, 4 i 5. I punt baix. 1, 2, 3, 4 i 5. I punt baix. Anem a l'altra banda del xal. 1, 2, 3, 4 i 5. I punt baix. Ara, quan acabi aquesta passada, agafaré unes agulles i el punxaré ben estiradet com si l'estigués bloquejant perquè es vegi bé i s'entengui bé quin és el procés i quina és la part que s'anirà repetint tota l'estona, que així es veu més clar. I al final, bueno, no sé, al final us puc fer un gràfic. Ja sé que els meus gràfics no són bastant xapusseros, diguem, però si ajuda amb algú, si pot ajudar a entendre l'estructura del xal, ni que només sigui una persona, em dono per satisfeta. Així que ara ho farem, posarem aquí, el punxarem amb agulles. Ara, 1, 2, 3, 4, 5, ja està. El punxarem amb agulles i després, a continuació, el que faré serà això de fer-vos un gràfic.
És que és tota l'estona repetitiu, Són les passades aquestes de la 3 a la 6, que es repeteixen tota l'estona i no hi ha més. Vinga, i l'últim hem fet els 5 punts alts del vano i ara 1, 2, 3, un punt alt a la tercera cadeneta de la passada anterior. Val. Vaig a punxar això amb agulles perquè es vegi molt clarament. Mireu, aquest és el centre on hem començat. I aquest, d'acord. Aquí hem fet, aquí al centre hi ha un punt alt, 3 cadenetes i un punt alt. Veieu que fa aquesta formeta així. A la següent volta hem fet un punt baix. A la següent hem tornat a fer la formeta aquesta. En el següent, un punt baix. En el següent, la formeta. A l'altre, un punt baix. A l'altre, la formeta. Un punt baix i la formeta. I a l'última, a la dels vanos, sempre ens ha de coincidir amb un punt baix, al centre. D'acord? I aquí veureu. Mireu, veieu? Això va alternant. Bueno, hem començat aquí fent els 3 espais i a la següent passada ja li hem fet la passada de vanos. Llavors són una, dues i 3 passades d'espais. I la següent és de vanos, que són les passades que repetirem. Aquesta és la tercera, la quarta, la cinquena i la dels vanos, que és la sisena. D'acord? I tornem a fer la tercera, la quarta, la cinquena i la dels vanos, que és la 6. I així ho aniríem repetint tota l'estona. En aquesta, la número 3, sempre comencem amb 7 cadenetes i punxem un punt baix al segon punt alt del vano anterior, del vano de la passada anterior. 7 cadenetes i punxem el segon, 3 cadenetes i punxem el quart. D'acord? Aquí, com que ja no hi havia més vanos, hem fet 3 cadenetes i la figura central, que és punt alt, 3 cadenetes, punt alt. A la volta número 4 hem fet 7 cadenetes. I al final, igual com al principi fem 7 cadenetes, al final sempre l'acabem, a excepció de les passades de vanos, sempre l'acabem amb 4 cadenetes i un punt alt. D'acord? La passada número 4, 7 cadenetes d'inici i punt baix al primer espai. Llavors, tota l'estona és 3 cadenetes, punt baix, 3 cadenetes, punt baix, 3 cadenetes, punt baix, 3 cadenetes i així, fins que arribem al final que fem 4 cadenetes i un punt alt
punxat a la tercera cadeneta de la passada anterior. La cinquena són 7 cadenetes d'inici i punt baix a l'espai. D'acord? 3 i punt baix, 3 i punt baix, 3 i punt baix. Quan arribem al centre, que hi havia un punt baix a la passada anterior, fem 3 cadenetes, un punt alt, 3 cadenetes, un altre punt alt punxat en el mateix espai i 3 cadenetes i passem ja als espais de baixada. I la passada número 6 són 3 cadenetes d'inici, 5 punts alts en el primer espai. Punxem un punt baix en l'espai següent. 5 punts alts, un punt baix. 5 punts alts, un punt baix. 5 punts alts, un punt baix. Tota l'estona així fins que arribem al final. Que fem 5 punts alts i un punt alt punxat a la tercera cadeneta de la passada anterior. I ja està, això és tot. S'ha d'anar repetint tota l'estona aquest procés. Tot i així, us vaig a fer un dels meus gràfics fantàstics per veure si així queda més clar. Llavors això es tracta d'anar teixint, anar repetint aquestes 4 passades, anar-les repetint tanta estona com vulgueu fins que arribeu a tenir la mida del xal que desitgeu. Jo després de fer el gràfic aniré a teixir el xal i llavors us ensenyaré. Jo li vull posar serrells per fer-li l'acabat, però també hi ha una altra manera de fer-li l'acabat sense serrells. La majoria de la gent prefereix sense serrells, però jo sóc una mica lolaila i m'agrada serrells com si fos un mantó sevillano. D'acord, doncs us ensenyo, a veure si me'n surto, Aquest seria l'anell màgic. I al principi hem fet 3 cadenetes de pujada i 4, 2, 3, 4 de recorregut. Llavors hem fet un punt alt i 3 cadenetes, un punt alt, 4 cadenetes i un punt alt. Val? Llavors hem pujat amb 7, hem pujat amb 3 cadenetes, 2, 3, i hem fet 1, 2, 3, 4 i 5 punts alts, que són els vanos. Llavors aquí hem punxat d'aquí, hem anat a fer un punt baix en el centre. I aquí, d'aquí hem passat una altra vegada a fer els 5 punts alts que conformen el vano i un punt alt punxat a la tercera cadeneta de la passada anterior. Continuem. Passada número 3. Aquesta és una de les primeres passades que repetirem. Passada número 3. Pugem amb 3 cadenetes i en fem 4, 1, 2, 3 i 4, que la punxem aquí, en el segon punt alt del vano. Llavors en fem 3, 1, 2, 3 i punt baix al quart punt alt del vano. Doncs 1, 2, 3 i aquí punt alt, 3 cadenetes, punt alt. Llavors 3 cadenetes i punt baix en el segon. 3 cadenetes,
punt baix en el quart i 1, 2, 3, 4 cadenetes i punt alt a la tercera cadeneta de la passada anterior. Espero que es vagi entenent. Ara fem 3 cadenetes de pujada i 4, 1, 2, 3, 4 i punxem en el primer espai. Els espais són aquests, d'acord? Que queden com una mica com uns ponts. Doncs 7 cadenetes i punxem en el primer espai. Ara 3 cadenetes i punxem en el segon. 3 cadenetes i punxem en el tercer. 3 cadenetes i punxem aquí, amb un punt baix. Anem alternant una figura d'aquestes i un punt baix. Una figura d'aquestes i un punt baix. 1, 2, 3 cadenetes i un punt baix. 1, 2, 3 cadenetes i un punt baix. 1, 2, 3 cadenetes i un punt baix. I ara 1, 2, 3, 4 i un punt alt punxat a la tercera cadeneta de la passada anterior. Aquesta era la volta número 4. Anem a fer la volta número 5. 1, 2, 3 cadenetes i 4, 2, 3 i 4. O sigui que comencem amb 7 cadenetes i punxem punt baix. 3 cadenetes més i punt baix. 3 cadenetes i punt baix. 3 cadenetes i punt baix. I ara 3 cadenetes i punt alt punxat en aquest punt baix. En el punt baix central de la passada anterior. Punt alt. 3 cadenetes, punt alt punxat en el mateix espai. I seguim 3 cadenetes, punt baix. 3 cadenetes, punt baix. 3 cadenetes, punt baix. 3 cadenetes, punt baix. I, com que estem al final, 4 cadenetes i punt alt punxat a la tercera cadeneta de la passada anterior. Aquesta és la passada número 5. I finalment, la passada número 6, que és el tram que anem repetint, són 3 cadenetes i 5 punts alts en aquest primer espai. Punt baix en el segon espai, 5 punts alts en el tercer, punt baix en el quart, 2, 3, 4, 5 punts alts en el següent, punt baix en el centre, 5 punts alts en el següent, punt baix, 5 punts alts, punt baix, 1, 2, 3, 4, 5 punts alts i finalment un punt alt punxat a la tercera cadeneta de la passada anterior. I aquest és el recorregut, o sigui, la 3, la 4, la 5 i la 6 són les que hem d'anar repetint tota l'estona. Aquí tornaríem a fer la 3, per tant, 7 cadenetes, punxem en el segon, veieu, el recorregut seria aquest. Punxem en el segon, punxem en el quart, punxem en el centre, en el segon, en el quart, en el centre, en el segon, en el quart, i aquí aniríem amb les 3 cadenetes a dalt i faríem la forma. I una altra vegada el segon, el quart,
Ai, aquí m'he equivocat, en el centre no. Fem el segon en el quart. A veure, ara si no ho faig no... Sí, no, això m'he equivocat. Punxem en el segon i en el quart, només en el segon i en el quart. I anem directament al segon i al quart, al segon i al quart. Aquí fem el dibuix. Segon, quart, segon, quart, segon, quart i així anar fent. Però bueno, el dibuix, ja veieu les passades que hem de repetir, que són les que estaven ben dibuixades, són la 3, la 4, la 5 i la 6. Si no, amb l'explicació que hem anat fent mentre teixíem, i si teniu dubtes, com sempre, m'escriviu als comentaris i jo us els responc amb tot encantada, diguem, amb tot l'entusiasme del món. D'acord? Al final, aquest tutorial o aquest canal de vídeo està pensat per fer arribar a tothom la il·lusió de poder teixir. Per tant, espero que ho hagueu entès, espero que el pugueu teixir. Ens veiem d'aquí una estona. Bueno, de moment us puc explicar una mica com seria l'acabat. Mireu. Si jo no volgués posar serrells, o per a totes aquelles que no vulguin posar serrells, haurien d'acabar, quan tinguin la llargada suficient, amb una passada de vanos. D'acord? I llavors el que fan és, l'última passada és 3 punts d'alçada i un punt alt a cada punt alt del vano anterior, intercalat d'una cadeneta. Un punt alt i una cadeneta. Un punt alt. A veure, he començat un punt enrere, sí. He començat un punt tard. A veure, aquest és el punt d'inici, doncs hem de punxar en aquest punt. D'acord. Un punt alt i una cadeneta. Un punt alt i una cadeneta. El següent punt, un punt alt i una cadeneta. El següent, un punt alt i una cadeneta. I així, d'acord, anem fent. Un punt alt i una cadeneta. I aquí no punxem a baix perquè baixi el vano. Aquí seguim punxant en el següent punt alt que trobem. I llavors fa com un acabat més recte que dona la sensació de que, bueno, doncs això, no? De que ja està acabat. Ara us ho ensenyaré. Quan tingui una volta feta, us ho ensenyo. Ai, aquí m'he deixat la cadeneta. Cadeneta. Molt bé. Veieu com va quedant? Que ja es nota que aquí ha passat alguna cosa diferent. Llavors, si voleu, li podeu posar a les 3 puntes una borla, que això també queda bé.
Bueno, i així faríem tot el recorregut, d'acord? I es veu que això ja és com un acabat, un final. Això sí, l'haureu de bloquejar perquè es vegi bé el dibuix. Això sempre, per la gent que no vol fer-li aquest final, que li vol posar serrells, com és el meu cas, es pot fer aquest final i anar penjant 2 serrellets a cada espai, que queda molt mono, o es poden aprofitar, veieu, ara desfaré un tros d'aquest, es poden aprofitar les passades 3, 4 i 5, que són aquestes que fan aquests espais, val? Aquí. I a cada passada d'aquestes penjar-hi un grapadet de serrells. I com farem aquests serrells? Doncs mireu, agafarem uns trossos de fil de la llargada que ens agradi, del doble del que vulguem del serrell. Per exemple, si volem un serrell d'un pam, doncs aquests fils han de tenir 40 centímetres, d'acord? Jo ara en faig un de mostra. N'hauríem d'agafar 2 o 3 d'iguals, els pleguem pel mig i llavors a cada un dels espais els col·loquem amb un nus d'aquests, veieu? I els estirem. Si aquí, en lloc d'haver 2 serrells, n'hi haguessin, doncs això, si haguéssim agafat 4 o 5 fils d'aquests, doncs aquí n'hi hauria entre 8 i 10. Potser entre 8 i 10 també és massa, però bueno, si en posem uns quants a cada un dels espais, al final queda un serrell fantàstic. Doncs així estem. Espero que us hagi agradat. En l'inici del vídeo us posaré el xal acabat perquè veieu com queda. I bé, la setmana que ve un tutorial diferent. Espero que us agradi molt el meu canal i que em seguiu i que us animeu a fer moltes de les coses dels projectes que jo proposo. Doncs fins la setmana que ve. Adeu.